Pintar no només és una tècnica, és passió, és sensibilitat, és emoció. És sentir-se exposat a l'opinió d'un mateix i a la dels altres, a l'èxit i al fracàs, al reconeixement i a la incomprensió. Per això, cada vegada que agafo un pinzell, començo per preguntar-me què és el que busco. I sempre arribo a la mateixa conclusió. Busco una resposta. Sé que no s'amaga sota una tela blanca, sinó que és dins meu. I que mai no és fàcil trobar-la. Però he après a no rendir-me, a ser fidel a mi mateix. He après que el més important no és marcar-se uns principis, sinó mantenir-s'hi fidel. La pintura ha modelat el meu caràcter. O ha estat a l'inrevés?